Klaatu. Barada. Necto. Hola, bona nit, Clatus. El cinema de terror, el de ciència-ficció, el gore en general i totes les variants que es belluguen en les fronteres d'aquestes fórmules tradicionals del fantàstic són els que pleguen uns fanàtics més joves, més radicals i més fetichistes. Ens han fet una enquesta sobre qui sou, per exemple, els seguidors més constants del Klaatu, Barada, Nictó, i resulta que majoritàriament teniu entre 13 i 24 anys. De manera que, si a més sou uns radicals i ho col·leccioneu tot, absolutament tot sobre el fantàstic, sou el retrat robot perfecte. Així doncs, sobretot vosaltres, comprendreu del tot i us sentireu a prop del director de Fantasma, la pel·lícula d'aquesta nit, perquè era tot això i més, jove radical i fetichista, l'any 1979, quan la va dirigir. I, a més, ja havia fet 2 llargmetratges. Enveja, eh? El primer, Jim, The World's Greatest, el va fer a 17 anys, i a 19 el següent, Kenny and Company. I Fantasma la va rodar un any més tard. Don Coscarelli, que és així com es diu aquest marxós precoç, no solament la va dirigir, sinó que ho va fer pràcticament tot. Produir-la, escriure-la, fotografiar-la i muntar-la. I per 2 raons ben diferents. D'una banda, perquè era el típic projecte en què ningú no creia i es va pagar amb els estalvis de mitja família Coscarelli. D'altra banda, perquè Don Coscarelli ni sabia ni volia delegar aquestes feines. Era la seva pel·lícula i qualsevol intervenció aliena, per molt que la controlés, la podia malmetre. Ja se sap, el característic cas de gelosia d'un autor que ho ha pensat i calculat absolutament tot. Coscarelli va escriure el guió com un eremita, aïllat durant setmanes en una cabana d'alta muntanya i sota l'obsessió i influència dels casos de catalèpsia que havia llegit. Fantasma, que explica una història lleugerament paral·lela a la dels malsons a Elm Street, és a dir, la frontera entre una realitat devastadora i un món dels somnis encara més perillós i devastador, va acabar sent un altre d'aquests casos on el petit format i l'esforç personal converteixen el film en un clàssic del gènere i en l'origen d'una carrera influent i limitada. Recordem, per exemple, Tobe Hooper, amb La matança de Texas, George Romero, amb La nit dels morts vivents, Wes Craven, amb Els turons tenen ulls, o el mateix John Carpenter, amb Halloween. Potser Coscarelli no ha arribat tan lluny com aquests, però n'hi ha que el consideren un mestre. El que li va passar és que tot el que ha fet després, a excepció del Senyor de les Bèsties, són seqüeles de Fantasma, i al meu entendre sense gaire interès. A mi Fantasma no m'interessa gaire, però entenc perfectament els que li defensen, perquè és un autèntic deliri, on els malsons no són elements puntuals, sinó la pel·lícula íntegra i sense justificacions. Un autèntic festival de l'horror per l'horror, amb moltes víctimes, però tan sols una de realment important, l'espectador. L'espectador, vosaltres d'aquí a pocs segons, rep totes les bufetades. Un en surt darrere l'altre en un increixendo constant, sense pietat ni respecte. És qüestió de mentalitzar-se. Vosaltres sou el seu objectiu i la lògica no hi té res a veure. De tot el que succeirà cal que retingueu unes quantes coses. El nom de Morningside Cemetery, i n'hi ha un ara a Minnesota imitació exacta del de la pel·lícula. Els homúncles i el santuari, i especialment les boles voladores, leitmotiv capital de la sèrie de fantasmes i un dels estris més cotitzats pels col·leccionistes d'originals mítics. I aquell dit transformat en insecte, un excel·lent efecte especial, o com a mínim llavors m'ho va semblar. També el nom d'Angus Scream, l'actor d'Ultratomba que interpreta l'home alt, un gènet de l'apocalipsi que, com sol passar a la vida real, és d'una bondat il·limitada i, a més, és un especialista a interpretar el paper de Lincoln en el teatre americà. Com feien Boris Karloff i la senyora Miniver, la seva passió són les roses de concurs, però en els films va crear una de les siluetes de pitjor record entre els dolents recents i reincidents. Per cert, que també escriu lletres de cançons de rock. És l'home eclèctic, veritat? Fantasma va arrasar en el seu moment. Va guanyar el Premi Especial del Jurat del Festival de Boreas 1979, quan a Boreas era un festival respectacle. I és un títol molt interessant per als estudiosos dels cercles concèntrics, els boomerangs, les històries en el·lipsi, els jocs de capses xineses i per als que són capaços de passar una nit sencera sols en un cementiri. Com la majoria de vosaltres, oi? N'estic absolutament segur. Phantasm. Is it a nightmare? Phantasm. Is it an illusion? Phantasm. Is it an evil?
You have to take me home. But why? No questions. You must take me home. Phantasm. Is it a fantasy? Phantasm. Is it alive? There was nobody driving. Whatever it is, if this one doesn't scare you, you're already dead. Phantasm. Fantasma s'ha acabat, però la setmana que ve una proposta no només arriscada, un autèntic perill per vosaltres. És una pel·lícula que no s'ha estrenat mai a l'estat espanyol. Us la recomano de veritat, però recordeu que us dic que és un film de superavantguarda. Es diu El gabinet del doctor Ramírez i la va dirigir Peter Sellers. I alerta, ara d'aquí uns segons teniu un altre Roger Corman, el segon, El pit i el pèndol, una altra adaptació d'Edgar Allan Poe, amb Vincent Price interpretant el paper del senyor Medina a l'Espanya del segle XVI, i al seu costat Barbara Steele, la reina del cinema fantàstic. L'oblit del passat ens porta a Etiòpia. Ens descobreix civilitzacions fins ara inaccessibles. Una altra manera d'entendre la religió i la vida. L'oblit del passat, divendres a la nit, al canal 33. Off. On? Engegat. Apagat. Sí. No. On? Yin? Off? Yang. Anar cap amunt. Al contrari, anar avall. De moda. Fora. Out. On-Off, el programa de mitjans de comunicació de masses. On-Off, estrena divendres a la nit, al canal 33.